PSC i Mollet en Comú Podem han arribat a un acord que han anomenat de cooperació a la governança. Això es traduirà en el treball conjunt, sense que Comuns entri a formar part del govern municipal, entre les dues forces polítiques en el dia a dia de la ciutat. Amb aquest acord es vol encetar una nova etapa política. Respon a la política majúscules de consensos, que és el que ens demana la ciutadania, i que sobretot aquest acord no correspon a cap necessitat. Seria una situació còmoda per part del PSC, doncs, de continuar com està i, per tant, obrir aquest espai de confiança i de tendir ponts, doncs, és molt, molt positiu. Bona nit. L'atur al Vallès Oriental ha experimentat un lleuger descens durant el mes de març, un fet que s'explica principalment per la contractació de Setmana Santa, però tot i les bones xifres, des dels sindicats es mostren prudents. La indústria ara també comença la seva activitat cíclica i el Baix Vallès té bastant d'això. No pot ser que tinguem persones, 19.000 persones, una miqueta més al territori aturades, i hi hagi sectors que diguin que no hi ha persones, que no troben persones per trobar. Mollet i Montornès s'han adherit al minut de silenci convocat pel Departament de Feminismes i Igualtat de la Generalitat a causa d'un nou feminicidi, aquest cop a Amposta. Treballadors i representants municipals s'han concentrat a les portes dels ajuntaments per rebutjar la violència masclista. Hem de lluitar i treballar conjuntament amb les entitats de dones i amb tota, jo crec que amb tota la societat civil per acabar amb aquesta xacra social. Creiem que és clau, no?, l'educació des de ben petits als infants i als joves del que és la importància de la igualtat. Avui ha començat la campanya per a fer la declaració de la renda. Aquest any s'ha avançat una setmana al calendari fiscal i en total els contribuents poden presentar la renda fins l'1 de juliol. Una campanya que té petites novetats. Aquest any és el primer any que tota persona que hagi estat donada d'alta d'autònoms en algun moment de l'exercici, sigui els dies que sigui i hagi tingut els rendiments que hagi tingut, està obligada a presentar la declaració de renda. I en esports, avui fa tan sols uns minuts, s'ha presentat la mitja de Montornès, una presentació que s'ha fet a la Roca i que ha seguit el nostre company Pau Sepúlveda. Bona nit, Pau. Bona nit. Enguany, la mitja marató de Montornès, Montmeló, Vilanova, La Roca seguirà el seu format tradicional amb dos recorreguts, un de 21 quilòmetres i un altre de 6. Entre les novetats hi ha una recollida de tap solidària i també una mini marató per la diversitat, tot un conjunt de propostes que fan que la mitja sigui una de les curses de referència a la comarca. Hola, què tal? Aquest dimecres ha estat ja força càlid al Baix Vallès. Hem passat dels 20-22 graus de temperatura màxima i, de fet, el dijous encara guanyarem 2 o 3 graus més. Per tant, la tarda serà de calor. Un sol que picarà, un sol que serà completament dominant durant tota la jornada. El PSC de Mollet i Mollet en Comú Podem han arribat a un acord de cooperació a la governança. Un acord que han fet públic aquesta tarda una roda de premsa a la Marineta i on han explicat que a partir d'ara els dos grups municipals treballaran conjuntament en els temes del dia a dia de la ciutat. L'acord estarà vigent tot aquest mandat fins al 2027 i no s'han tancat les portes en un futur que això pugui derivar en un govern de coalició. Aquesta imatge simbolitza l'inici d'una nova etapa al govern molletà. PSC ha arribat a un acord amb Mollet en Comú Podem, que han definit de cooperació de governança. D'aquesta manera, les dues forces polítiques inicien un nou cicle on treballaran conjuntament els temes de ciutat i on buscaran consensos en els temes més importants. Un acord que és el punt inicial d'un nou cicle i les portes a un possible acord de govern en un futur estan obertes. Que dos grups municipals es posin d'acord, intentin posar-se d'acord en allò que ens uneix per dissenyar què passarà a Mollet en els propers anys, és molt important. Agafem el nom que li posem, però jo, evidentment, ara estem en aquest punt i, per tant, ja veurem si venen o no punts després. Volem encetar un nou cicle, perquè qui té la memòria de la política molletana, doncs, hem estat en llocs molt diferents. I ara volem encetar aquest cicle. I aquest cicle no es pot començar per la teulada. I per tant, estem fent tots aquests passos aquests anys i ara fem un que no és baladí, que no és poca cosa, que és dir, anem a seure a la taula i anem a treballar tot això conjuntament.
En l'acord s'han fixat 10 àmbits de treball que s'emmarquen en els diferents acords de les ordenances fiscals i els pressupostos que les dues forces polítiques han negociat els darrers anys. Això suposa un canvi en les dinàmiques de treball del dia a dia, per copsar la visió, ara també, de Mollet en Comú Podem. El que ens comprometem és a fer partícips de manera activa a Mollet en Comú Podem, de la governança i presa de decisions compartida. Això suposarà ampliar la dinàmica de treball que ja venim portant entre els dos grups municipals i, per tant, més reunions, més trobades per compartir idees, per compartir punts de vista, perquè el disseny i també la implementació i la realització de les polítiques que impulsem des del govern doncs siguin el més àmplies i compartides. Aquest acord estarà vigent fins a finals d'aquest mandat, l'any 2027. D'aquesta manera, Mollet en Comú Podem participarà, sense estar dintre del govern, en el disseny i en la presa de decisions de les polítiques municipals. L'atur ha baixat aquest mes de març als municipis del Baix Vallès. La contractació a motiu de Setmana Santa ha permès que, encara que sigui de forma estacional, hi hagi més ocupació a pràcticament tots els municipis que formen part de Vallès Visió. Dels quatre municipis que formen part de Vallès Visió, tres d'ells han reduït l'atur respecte del mes de febrer. Mollet té 7 aturats menys, Montornès 11, Martorelles 9 i Montmeló és l'únic que incrementa l'atur amb dues persones més. I aquesta lleugera tendència a la baixa també es demostra si comparem aquest març amb el del 2023. Mollet té 48 aturats menys, Montornès 8 i Montmeló i Martorelles incrementen amb 7 i 18 persones respectivament. El Baix Vallès s'ha comportat igual que el conjunt, tenint en compte que la indústria ara també comença la seva activitat cíclica i el Baix Vallès té bastant d'això. El que hem dit abans, sector serveis, la indústria també, i arrel d'aquí, sobretot, el sector de l'hostaleria. El lleuger descens d'aquest març s'explica principalment per la contractació de Setmana Santa, però tot i les bones xifres, des dels sindicats es mostren prudents i insisteixen que hi ha punts preocupants. No pot ser que tinguem persones, 19.000 persones, una miqueta més al territori, aturades, i hi hagi sectors que diguin que no hi ha persones, que no troben persones per trobar. Des de Comissions Obreres pensem que podia ser una bona eina al Servei d'Ocupació de Catalunya per intentar donar formació a aquelles persones que volen millorar la seva competència o persones que no en tenen possibilitats, però també d'haver-hi una voluntat per part de les empreses de que el Servei d'Ocupació de Catalunya sigui l'ent o l'eina que ha de donar sortida a aquestes necessitats tant de persones com d'empreses. Amb les dades presentades aquest mes de març, la taxa d'atur al Baix Vallès és del 10%. A Mollet hi ha 2.708 persones aturades amb una taxa del 10,3%. A Montornès, 938 amb un 11,5% d'atur. A Montmeló, 407 amb un 9,3%. I a Martorelles, 247 persones amb un 10,7%. L'Ajuntament de Mollet s'ha adherit al minut de silenci convocat pel Departament d'Igualtat i Feminismes de la Generalitat davant d'un nou feminicidi. Una dona d'Amposta ha mort a mans de la seva exparella i representants municipals i regidors s'han concentrat davant de les portes de l'Ajuntament per mostrar el seu rebuig i el condol a la família. D'aquesta manera, el consistori se solidaritza amb totes les dones víctimes de violència masclista i mostra el seu suport a familiars i amics. Una concentració on s'ha fet èmfasi en que les administracions públiques han d'impulsar polítiques per tal d'eliminar aquesta xacra social. Al final t'acostumes de cada dia una dona o cada setmana tres o quatre dones, tant a Espanya com a Catalunya, i això no ho podem tolerar. Són més assassinats que diguéssim, que pel terrorisme. Per tant, crec que és important sortir al carrer, visibilitzar amb aquest minut de silenci i sobretot ja dir que totes les administracions han de lluitar i treballar conjuntament amb les entitats de dones i amb tota, jo crec que amb tota la societat civil per acabar amb aquesta xacra social que és la violència masclista. L'Ajuntament de Montornès també s'ha sumat a la convocatòria d'aquest minut de silenci. Davant de la Casa de la Vila, representants polítics, treballadors de l'Ajuntament i ciutadania s'han concentrat per condemnar aquest nou feminicidi, en aquest cas, com dèiem, d'una veïna de 34 anys d'Amposta. En els tres mesos que portem d'any, ja són quatre les trobades que s'han fet davant del consistori montornesenc amb motiu de morts per violència de gènere i en aquesta ocasió la regidora de Feminisme, Natàlia Segura, ha centrat el seu discurs en l'educació com a recurs per aconseguir el canvi de mentalitat necessari com a societat per erradicar aquest problema.
Creiem que és clau, no?, l'educació des de ben petits als infants i als joves del que és la importància de la igualtat i el que és el feminisme, que al final lluitem per una igualtat plena entre homes i dones, perquè quan tinguem aquesta plena igualtat no tornaran a passar aquest tipus d'assassinats. Des d'avui mateix, 3 d'abril, ja es pot fer la declaració de la renda. De fet, aquesta és una de les novetats de la campanya d'enguany i és que s'avança una setmana al calendari fiscal. Així que des d'avui fins a l'1 de juliol els contribuents poden presentar la renda. Si el resultat, però, és a ingressar i es vol domiciliar, el termini màxim és fins al 26 de juny. Les gestories del Baix Vallès ja comencen a rebre els primers clients interessats a fer la declaració de la renda. Enguany, però, hi ha més marge per presentar-la. A banda del nou calendari, entre les principals novetats pels treballadors és que aquells assalariats amb dos o més pagadors, el mínim a partir del qual estan obligats a declarar, s'incrementa dels 14.000 als 15.000 euros bruts anuals. Una altra novetat, en aquest cas pels autònoms, és que tots han de fer la renda, independentment dels ingressos i del període d'alta. Aquest any és el primer any que tota persona que hagi estat donada d'alta d'autònoms en algun moment de l'exercici, sigui els dies que sigui i hagi tingut els rendiments que hagi tingut, està obligada a presentar la declaració de renda. Pel que fa a les deduccions que s'apliquen, també hi ha de noves. Una d'elles és que es podrà deduir el 15% del preu dels cotxes elèctrics comprats l'any passat. Deduccions, més que res, són les del vehicle, de vehicles adquirits a partir del 1 de juliol del 23, que desgravaran un 15% amb una base màxima de 3.000, inclòs la instal·lació de l'endoll necessari pel cotxe. Una altra deducció que ha canviat és la de les mares amb fills menors de 3 anys. Ara ja no cal estar en actiu per cobrar els 1.200 euros anuals. També s'aplicarà a les parelles d'homes amb fills adoptats o als pares en cas que tinguin la custòdia exclusiva del fill. Pot ser que no estiguis obligat, però per altres circumstàncies personals que tinguin, et surti beneficiós fer-la i et retornin. Per tant, sempre tens el dret i sempre tens l'opció i val la pena. També és important mirar si es fa individual o si es fa conjunta, sobretot en cas de persones que tenen fills, que estan separades, doncs bueno, a vegades hi ha diferents maneres de fer-la i això varia el resultat, afecta el resultat. Per tant, val la pena que aquestes persones ho mirin. Tot i que des d'aquest 3 d'abril ja es pot fer la declaració per via telemàtica, no serà fins al 29 de maig que es podrà demanar cita presencial per fer-la a les oficines de l'Agència Tributària, una opció que s'habilitarà a partir del 3 de juny. A finals d'abril, però, es podrà demanar hora per fer-la per telèfon. Montmeló ja està immers en la preparació de la Diada de Sant Jordi. Prova d'això és que ja estan oberts diferents concursos literaris. Per 5è any consecutiu torna a arribar al municipi el Premi Literari de Relats Curts Escriu-mo, on els lectors habituals es convertiran en escriptors d'un conte curt. Es tracta d'un concurs adreçat als infants i joves d'entre 6 i 16 anys, on podran presentar els seus relats escrits en llengua catalana fins al mateix dia de Sant Jordi, el 23 d'abril. A més, també està en marxa el ja tradicional concurs de punt de llibre que organitza a la Biblioteca Municipal La Grua. Els punts de llibre en blanc es poden recollir a la biblioteca i es poden entregar les creacions fins al 13 d'abril. I avui a l'informatiu us volem acostar al nou llibre de l'escriptora Joana Martos. Establerta a Osona ha fet la presentació de la seva darrera publicació, Clara, a la Biblioteca de Can Molà Jordi Soletura de Mollet. L'obra parla sobre el creixement personal a través d'experiències de diferents dones. Clara és el segon llibre de l'escriptora i artista visual Joana Martos. En aquesta obra parla sobre la dona, però no només sobre una dona, sinó de les experiències viscudes per moltes d'elles. Una novel·la social contemporània que fa una radiografia de la part més fosca de les relacions humanes, sobretot aquelles que no són sana. La problemàtica de l'energia femenina, no només de les dones, en realitat és el balanç i l'equilibri que tenen totes les persones que fer, s'ha de fer com una feina per balancejar aquestes energies i per trobar solucions, no? I tenir vides més plenes al final. La protagonista del llibre és una dona de mitjana edat, separada que ha d'aprendre a gestionar els seus conflictes, afrontar-los i superar les seves pors. A vegades, però, es veu condicionada pel seu entorn i les seves creences.
I ara fem un apunt d'aquesta casa perquè avui és dimecres i, per tant, això significa que és el torn d'un nou programa del Fem la Petà. El nostre company, Adrià Rosell, ja ho té tot a punt. Bona nit, Adrià. A qui tindràs avui al plató? Bona nit, Alba. Doncs avui al plató del Fem la Petà hi tindrem una cantautora de Martorelles. Ella és Sandra Bautista. Fa poc ha tret un nou disc i vindrà a presentar-nos aquest treball que ha realitzat i així com també a parlar-nos de tots i cadascuna de les seves cançons, com les ha creat, com ha sigut aquest procés creatiu i quin aire li ha volgut donar en un disc que es presenta com un dels treballs més personals que ha fet la cantautora martorellenca. També la veurem fer una mica d'esport i la coneixerem en el seu costat més personal. Tot això serà a partir de 8:45, just després de l'informatiu, aquí a Vallès Visió. Obrim ara bloc d'esports i ho fem parlant d'atletisme, més concretament de la mitja de Montornès. Fa tan sols uns minuts que s'ha fet la presentació de la cita atlètica i, com és habitual, l'acte de presentació es fa un dels quatre pobles pels que passa la prova: Montornès, Montmeló, Vilanova o La Roca. I aquest any s'ha fet al Centre Cultural de La Roca, un acte de presentació que ha seguit el nostre company Pau Sepúlveda. Bona nit, Pau. Com serà aquesta 29a edició de la mitja? Bona nit, Alba. Doncs la mitja marató de Montornès, Montmeló, Vilanova, La Roca d'enguany seguirà el format tradicional amb una cursa llarga de 21 quilòmetres, una curta de 6 quilòmetres i la mini. També es mantindran els serveis que ja s'havien ofert en altres edicions, com per exemple el massatge, el servei de cangur, el de guardarroba o també el plat de pasta després de la cursa. I és que es tracta d'un esdeveniment amb un gran component social, sobretot per a activitats com els entrenaments per la igualtat, també la col·laboració amb el centre penitenciari Quatre Camins, en el qual es permet doncs participar alguns dels interns, i també la neteja de l'entorn que es fa posterior a la cursa. A més, es tracta d'un esdeveniment amb un gran component també solidari, ja que Henkel donarà 2 euros a Creu Roja de Granollers per cada persona que s'inscrigui a la cursa, igual que també el Movimiento Pío donarà 1 euro per cada fotografia que es facin als participants al seu fotocol. Entre les novetats d'aquest any tenim diferents, com per exemple una recollida de taps solidària que es canviarà per material de l'Escola d'Educació Especial de Can Vilà de Mollet, i també una mini marató per la diversitat en la qual hi participaran infants amb capacitats diverses. Tot això s'ha explicat en un acte de presentació de la mitja d'enguany que ja ha esgotat dorsals fa un mes. La feina d'intentar promocionar, arribar al corredor i a més perquè vingui a córrer, fa un mes que la tenim feta, no? I llavors això, bueno, ens dona tranquil·litat i, bueno, també, diguéssim, l'estar orgulloso d'haver fet la feina, no? Aquest any hem fet una feina una mica diferent en quant a la promoció de la prova, hem invertit més temps en xarxes, en noves vies d'arribar a més gent. D'aquesta manera, la mitja marató de Montornès, Montmeló, Vilanova, La Roca ja escalfa motors, però recordem que el tret d'inici oficial serà el dia 14 d'abril a les 10 del matí, un esdeveniment que s'ha convertit en tota una referència a la nostra comarca. Moltes gràcies, Pau, per explicar-nos com ha anat aquest acte de presentació. Nosaltres demà a l'informatiu ampliarem molt més aquesta informació. Ara parlem d'escacs, perquè el Club d'Escacs Mollet ha assolit la permanència a la Divisió d'Honor, la màxima categoria dels escacs catalans. Els tribunals esportius han dictaminat a favor del Club Molletà i han mantingut l'empat a 5 contra l'Andorra, un resultat que els permet assegurar la salvació. El partit de la ronda 9 del grup de descens de Divisió d'Honor entre el Mollet i l'Andorra es va resoldre amb un empat a 5. Els del Principat, però, van denunciar alineació indeguda dels molletans i el comitè de competició els va donar la raó, modificant el resultat donat per un 10-0 a favor de l'Andorra. Ara, però, el comitè d'apel·lació ha acceptat el recurs del Club Escacs Mollet, desestimant d'aquesta manera la denúncia per alineació indeguda presentada per l'Andorra. Ho ha fet a través d'un extens escrit jurídic basat en el reglament de la Lliga. El tauler 10, l'últim escaquer, es pot alinear un jugador
qualsevol del club, no cal que tingui X de titularitat de divisió d'honor, i els primers 9 escaquers han de ser titulars de divisió d'honor, que són els 17 jugadors que tenen una creu com a jugadors del primer planter. Llavors, no tenia sentit que ens donessin la direcció ideal perquè hi havia un jugador, el James Lambert, que havia jugat el de ser tauler. Amb aquesta resolució, el Club Escacs Mollet ha certificat la permanència a Divisió d'Honor, la màxima categoria dels escacs catalans, i ja seran 10 temporades al nivell més alt. Amb això, l'equip assoleix un dels objectius fixats a l'inici de la temporada. L'objectiu era salvar-se. Ens hauria agradat passar el grup del títol perquè teníem plantilla i mèrits per fer-ho, però bueno, estem contents, 10 anys a la màxima categoria dels escacs catalans. Sempre dic que som el club que estem més amunt de Mollet i ho dic orgullós, no per tirar en absolut pedres als altres clubs, però és molt important estar a la màxima categoria i portar el nom de Mollet arreu de Catalunya, no? Amb la permanència a la butxaca, el Club Escacs Mollet afronta amb tranquil·litat els dos partits que li queden. Un a casa contra el Vila Olímpica la pròxima jornada i l'altre a Barcelona contra el Foment, on tancarà la temporada. Hola, què tal? Un dimecres que ha estat d'allò més tranquil i sobretot càlid. Ha anat pujant ja la temperatura respecte a ahir. També aquesta tarda, fruit d'aquesta mateixa escalfor, els núvols s'han decidit a créixer una mica, sobretot al Pirineu més gironí, zona a la qual fins i tot han caigut alguns ruixats. Però la tendència dels propers dies és que faci més calor. Tindrem una mena de port de muntanya si féssim un símil ciclista. Avui hem començat al port de Montjuïc, demà arribarem a Estanalles, el divendres estarem a la Collada de Toses i el dissabte arribarem, per exemple, a la Coma d'Arcalís, una temperatura elevada. Avui hem començat, podríem dir, des del mar, mar que encara està patint els efectes dels temporals dels últims dies. Ahir posàvem una imatge de Roda de Barà, avui des de Platja d'Aro, una imatge de mar on es pot copsar perfectament com no queda sorra, literalment. Ja s'estan demanant fins i tot ajudes de cares a la temporada de turisme d'estiu que ja està aquí a tocar. De moment, demà, doncs arran de mar, una situació molt tranquil·la. Demà al matí, el dijous al matí, un estat de la mar molt plàcid, una bassa d'oli, s'acaben ja aquests temporals, el vent serà molt feble, molt variable, bàsicament una mica més de gregal a la Costa Daurada i vent del sud a la resta del litoral, i el dijous al matí també hem de destacar el sol que farà. El temps serà net, transparent, no hi haurà boires, quatre núvols prims i prou, i la temperatura, doncs, que pel que fa a la mínima, doncs serà una miqueta més alta que aquest matí. Per exemple, despertarem amb temperatures de 4 a 7, 8 graus a gran part de l'interior, i a la costa, també al prelitoral, de 7 a 12 graus. Un ambient, per tant, que no serà especialment fred. La tarda de dijous tindrem una petita variació, i és que els vents giraran molt més cap a xaloc, molt més humits, i arran de mar, sobretot des de la costa del Maresme i la selva, aproximadament, fins al delta de l'Ebre, aniran apareixent núvols baixos o algunes boires. Les boires a tocar de la platja, sobretot aquí, cap al Baix Camp o també al delta del Llobregat. A la resta de Catalunya, de fet, pocs quilòmetres terra endins, el sol continuarà implacable i la temperatura, el que dèiem, pujarà. Fora d'aquesta línia de la boira del mar, doncs cap a l'interior ja estarem parlant de molts valors de 20, 22, 24, 25 graus. I un temps, doncs, que en vista les properes jornades, també serà molt tranquil. Aquests núvols baixos a tocar del mar, que sobretot el dissabte seran en forma de boira més extensa, però sempre amb unes temperatures molt suaus. Que vagi molt bé! I després de la previsió del temps, fem un nou cop d'ull als temes més destacats del dia. PSC i Mollet en Comú Podem han arribat a un acord que han anomenat de cooperació a la governança. Això es traduirà en el treball conjunt sense entrar a formar part del govern municipal per part de comuns entre les dues forces polítiques en el dia a dia de la ciutat. Amb aquest acord es vol encetar una nova etapa política. Respon a la política majúscules de consensos, que és el que ens demana la ciutadania, i que sobretot aquest acord no correspon a cap necessitat. Seria una situació còmoda per part del PSC, doncs, de continuar com està, i per tant obrir aquest espai de confiança i de tendir ponts, doncs, és molt, molt positiu. Mollet i Montornès s'han adherit al minut de silenci convocat pel Departament de Feminismes i Igualtat de la Generalitat a causa d'un nou feminicidi, aquest cop a Amposta. Treballadors i representants municipals s'han concentrat a les portes dels ajuntaments per rebutjar la violència masclista.
Avui ha començat la campanya per a fer la declaració de la renda. Aquest any s'ha avançat una setmana al calendari fiscal i en total els contribuents poden presentar la renda fins a l'1 de juliol. Una campanya que té petites novetats. Aquest any és el primer any que tota persona que hagi estat donada d'alta d'autònoms en algun moment de l'exercici, sigui els dies que sigui, i hagi tingut els rendiments que hagi tingut, està obligada a presentar la declaració de renda. I fins aquí el Vallès Visió Notícies d'avui. Recordeu que podeu recuperar tota l'actualitat al nostre web vallesvisió.cat. Nosaltres hi tornem demà, a l'hora de sempre. Bona nit.